Bé, vosaltres heu vingut des del Brull, diguem-ho així, des de Ceba cap al Brull. Estem aquí ara a la Casa de Turisme Rural de la Morera i agafarem un sender que va aquí arran de Torrent, que anirem seguint-lo una miqueta fins a arribar a una zona que són uns castanyers centenaris que val la pena que coneguem. Tota aquesta part d'aquí, d'aquesta riera que anirem a fer, ja veieu que aquí posa la Castanyera i la Morera, que és aquesta zona justament, val? La riera de Picamena, que és tota aquesta riera que baixa doncs, de tots aquests trencalls, rierols que nosaltres anirem passant ara, que veureu també que, bueno, que van aportant quantitat d'aigua. Els gamarussos de normal, clar, viuen això, enfilats en els arbres i els nius també els fan en els arbres. I a vegades els polls sembla que es trobin com molt valents i salten del niu abans d'estar preparats per volar. Fas una cosa per la que no estàs preparat, diuen que ets un gamarús. El poll fa aquestes coses, salta abans d'hora del seu niu, abans de tenir el plomatge, i no sé si us ha passat, però algunes vegades trobes a sota de grans arbres polls de gamarús, que bueno, s'has de portar als jardins rurals o el que sigui, però bueno, és perquè han saltat abans d'hora, abans de tenir tot el plomatge conformat per poder començar a volar. Espero que quan aquesta lecció que fa la Núria, mira, sento, li ensenyo perquè... I tots el dediques a t'agrada... País, paratge natural. País, estatge etern. País, apaisat, de figura rectangular, amb la base més gran que l'altura, de baix a dalt. País, de feta la trampa, feta la llei, feta la caça, de bruixes, de cuixes, de castanyera, cama a cama, la passa força a còpia d'aus, en detriment del vol. Entre ziets, un rovell d'ou atrapat dins la closca russa, un pinyol gros d'alvocat que entre pasta verda vius. I a poc a dins, la sensació de pres agafa forma complexa, la forma de la llavor de la nou. 4 lòbuls que recorden el cervell. I a poc, a dins, la sensació de pres agafa altra forma complexa, la forma de la castanya, closa en el pelló que fa punxes dalt de l'arbre, tantes punxes com llumins. Fas com que la vida avança normal, però les dents et cruixen a les nits i a la fosca els continents giragonsen en silenci. Si t'amoïnés tant el moviment de les plaques tectòniques com el desplaçament de les peces dentals, ja veuries com correries a cuidar els troncs dels castanyers centenaris, a regar-los amb l'oxigen que et supura dels pulmons. Fes que les urpes llargues del llop et castiguin si fas mal. Autolesiona't a consciència si et cruspeixes un dia la llengua dels vius. No creixerà mai res al buit del castanyer. Ara que hem provat d'entrar-hi i l'ombra d'un tu repetit t'expulsa del centre de gravetat, com la certitud d'haver profanat un broll que va més enllà de la insistència de l'ase, del pensament de fer via, com el griu benestant en la fredat del dubte. No serà mai res més, això que fuig ara i aquí, convertit en la raó d'una muntanya paquidèrmica a qui l'erosió pentina, centre nuclear de la voluntat d'un món sense memòria. Còdols, eriçons i adeus. Tu, beneurà d'absència, en sobreviuràs per sempre. Un núvol gris no té per què voler dir pluja. Un núvol gris és també el conjur de no saber-nos. No comptis les síl·labes que em falten per encalçar-te. Compta les fulles del bosc. No sé on queda
al mar. Les línies cantelludes del teu cos no marquen cap horitzó. Tornem. No era aquest el camí, ni aquesta l'herba quieta en què hem cregut. No era una cuca de llum, era només artifici. Pedres, brancals i masos, llenya de tota mena, refilets, crits, sospirs, interjeccions, petons, branquillons, fulles, troncs, flors, bolets i castanyes, tois, còdols, xaragais, arbres, matolls, arrels, tanques, ginys, utillatges, pallers, basses i prats. I un ase que pastura, les orelles ben altes. Figura que culmina l'elogi del paisatge. El seu esguard commou el més pregó de l'ésser, colpit per l'animal d'un semblant manifest, o bé complementari, com ànimes bessones de tronc per les bardisses, cal fer camí plegats. I un cabal infinit de reconeixement ho multiplica tot, redobla l'empatia i la vida replica batecs en cada cos d'individus que som, del tot indivisibles. El temps, reiterant-se d'esma en la cal·ligrafia del bosc. Mira les branques com supliquen incessantment al cel que les aculli. Del bosc en cal aprendre sols la ceguesa. Demà vindran a caçar. Durant gossos. Jo caminaré per la pista, no faré cas als crits, seguiré a l'esquerda, pararé l'orella, buscaré teca, coltells per fer-ne suc, esques, llumins. Arribo al coll. M'han dit que s'hi veuria el mar. Tot paisatge és una mentida. Dalt la morera, els poetes escriuen. Cadascú fa el que pot. Cap a coll formic. Si la creu a la paella mesura l'arròs, l'altra creu, què? Què cou? Qui cuina? Quan serem a dinar? No vinc de cap buidor fertilitzada en forma d'ou tancat. Vaig deixar les coses molt clares molt abans que el sol es posés a donar instruccions, a llançar fletxes. Aquí, al descobert, les parpelles proporcionen als ulls el fil de seda amb què cal teixir aquest pensament que us diré ara. M'alegro de no ser un cuc. Sí, m'alegro de no ser un cuc que fa camí per sota terra, perquè si fos un cuc, seria alhora un cos i un túnel, no existirien les dreceres. En canvi, jo puc fer coses boniques com agafar dreceres que em permeten arribar abans d'hora, que és com dir, el temps és un sastre deficient que em fa vestits a mida que em van grans i jo els escurço i n'aprofito la tela en concepte d'estovalles i cortines. Un bosc és un recinte d'esprits verticals. Quan la falsia ens mena al sot més amagat, recordo les defenses animals,
la florida en el sol, que em dicta la llavor i em fa nou signe, mirada i pa de foc. Qui no sap veure l'alzinar parla d'indiferència. Qui encerca el batec s'allunya del seu lluny i s'acosta al gran centre. Però ja no parlo de mi mateix, ni tan sols de vosaltres. Parlo de tot allò que som abans de conjugar-nos. Com si sabés que ja no resto reclòs entre quatre murs de cos i parla, entre un pit massa dur i un cervell pidolaire, lliure de bosc i d'ocellada, lliure de forma, perquè totes les formes, sense esforç, es dibuixen en l'aire. Seguici castany, sent arrencar el bull per desaferrar l'àncora. Surt del Montseny, avissat, amb banda, majorets i lluminària. Travessa aigua de riu taronja com un fil. Sopa d'aigua brillant. Sopa de sospirs de cullera de la sort, on s'hi reflecteixen ales i muntanyes, plomes fortes, encanteris, papallones de tardor i pestanyes estrella d'ulls de castanya. Seguici de pluja rugint passa i s'evapora i desapareix, quan conquereix arbres de festa major amb bengales i focs artificials. Anàvem al vaixell a la recerca del tresor, però no vaig poder endur-me'l, perquè el tresor era l'illa.